Les incineracions són ja el 60% dels 2.500 serveis funeraris anuals que es registren al complex municipal. En 3 anys, de 2015 a 2018, s'ha passat de 971 a 1.210 cremacions. Aquesta opció cada vegada té més demanda a la nostra ciutat i també a la resta de Catalunya. Per aquest motiu, Funerària ha substituït 2 dels 3 forns crematoris. Les noves unitats són més modernes i funcionals, redueixen el temps d'incineració a la meitat i donen un servei més àgil i modern. A més, el doble sistema de filtres minimitza les emissions. L'alcalde Alfredo Vega, que ha presidit la inauguració de les instal·lacions, les ha qualificat com les més modernes de tota Europa. Els tècnics de l'empresa ens deien que en aquests moments Terrassa és, segurament, té els crematoris, segurament, segur, més innovadors, més moderns de tota Europa. En una triple voluntat, atendre el millor possible aquesta creixent demanda de la ciutadania que posava, oferir un servei encara de més qualitat i minimitzar al màxim el seu impacte en el medi ambient. Els 2 nous forns crematoris més ràpids i ecològics i la renovació dels espais han costat 800.000 euros. Vega ha recordat que aquesta és l'única funerària amb crematori integrat dins del complex de tot el Vallès i l'única de les 3 de la ciutat que en té. L'alcalde s'ha referit també a la competència privada amb l'arribada a la ciutat de 2 nous operadors, La Previsió i Àltima. Vega diu que, com a conseqüència d'això, els ingressos han baixat al nivell de 2015. Malgrat tot, l'alcalde aposta per la qualitat, el servei i les tarifes ajustades per fer front als nous reptes. Recorda que en la renovació del crematori, la rehabilitació de nínxols, la renovació de la flota de vehicles i les noves oficines més cèntriques per fer tràmits, en els darrers 3 anys s'han invertit 2,1 milions d'euros i que les famílies valoren amb un 4,7 sobre 5 la qualitat del servei i l'acompanyament que reben.